no es fa cap mal, no com en els camps d'abans. Abans no hi havia diumenge que no hagueren d'acabar a l'infermeria. Clar, es queixen de bici. De bici es queixen. De bici vos queixeu. He guardat 2 llocs per veure com marca tot la xiqueta. Pasqual. Que siga por aquí por la derecha. Serà avui el dia que farem història? Busquem i se segon enmig de la immensitat. Començarem el partit, com sempre, tu a la dreta. I si heu guanyat, potser perdeu. Què esteu fent? Primer temps espectacular! Primer temps nefast! Què esteu fent? Que no solament és jugar al futbol, et donen la possibilitat de ser loco.